L'any 1982 va veure la llum la revista cultural L'Erol, impulsada per l'àmbit de recerques del Berguedà. Enguany ha estat premiada com la millor revista catalana de l'any per l'Associació de Premsa Periòdica en Català. Per la seva directora, la historiadora porretxtenca Rosa Serra, es tracta d'un reconeixement a la feina de l'actual equip de redacció i per tota la gent que ha fet possible mantenir la publicació tots aquests anys. Sí que ho és, però concentrat en els Erols d'un any, perquè les candidatures són anuals, però nosaltres ho interpretem així, que és un reconeixement a 38 anys d'edicions ininterrompudes. La revista és de caire humanista i cultural, oberta a totes les temàtiques sempre que tinguin relació amb el Berguedà, la cultura i la seva gent. És molt transversal i molt plural. Per tant, quasi bé no hem tingut mai que dir no a ningú, perquè des de la ressenya més o menys fàcil de llegir i d'escriure fins a l'article més científic, doncs hi queben. Només posem dues condicions. Una, que sigui tema del Berguedà, perquè fa molts anys que publiquem, però encara no ho sabem tot, i ens convé posar el Berguedà en el mapa, i un altre és el nombre de pàgines, no? Que no podem fer-ho massa llarg perquè llavors es fa feixuc. Però hi cap tothom. Després de 38 anys i diversos reconeixements a la seva trajectòria, la revista encara el futur oberta a les noves tendències i al nou públic, mantenint el mateix esperit de divulgació cultural del Berguedà del primer dia. Per la rigorositat dels seus articles, la cura de la maquetació i la diversitat de col·laboracions, la revista L'Erol forma part des de l'any 2010 del Fons Digital de Revistes amb Accés Obert, racó.cat, indexat per la Biblioteca de Catalunya, on es poden consultar tots els articles publicats des del primer número i fins la darrera revista.